Gràcies, senyora alcaldessa. Bona tarda, companyes i companys. Salut a totes i tots. Avui aprovem en el ple una moció per impulsar una moneda local. Moció que acollim de manera molt positiva, perquè ja la teníem dins del nostre programa d'en Comú Podem, la creació d'una moneda alternativa. Entenem que una moneda no convencional, com la que es proposa, aporta un valor afegit a l'economia local, permet utilitzar-la com a eina i no com a valor en si mateixa, per dinamitzar la ciutat, per afavorir polítiques de sostenibilitat, polítiques socials i de dinamització del comerç local. Ahir a la ràdio em preguntaven què podem fer els ciutadans de peu per fer tot plegat més sostenible. La primera cosa que em va arribar al cap és compra la teva ciutat, compra el teu carrer, de proximitat. Llavors aquesta moneda local ens permet dinamitzar aquesta economia local. Té un impacte repetitiu. Quan la fa servir el comerç número 1 i el comerciant número 1 va al comerç número 2 amb aquesta moneda local i d'aquesta manera va circulant per el territori, permet que es creï riquesa molt més dinàmica, que crea teixit, que va molt més enllà que una subvenció directa. Per tant, donem tot el suport a la creació d'aquesta moneda local i esperem com a govern poder-la desenvolupar i que sigui una realitat el 2022. Gràcies.